Hola, soc Oriol Millán d'Arba Litoral i estem aquí al Parc Natural del Garraf, amb una muntanya que es diu el Mas de l'Artís, i volem denunciar una actuació de prevenció d'incendis que va realitzar a finals de l'any passat l'administració mateixa del parc, i nosaltres, per donar suport a les altres entitats ecologistes del Garraf, doncs volem fer una denúncia sobre 3 problemes que ha suposat aquesta actuació. Primer problema, no es va fer cap estudi florístic de la zona i per tant es van destruir espècies fonamentals a la màquia, fins i tot van estar a puntet de destruir una màquia de marfull, que és un tipus de màquia pròpia de llocs més ombrívols, que és molt escassa aquí al Garraf i que aquí a la muntanya del Mas de l'Artís es donava amb un fondo, una fondalada que es diu el fondo de les oliveres. Segon problema, no es va fer cap estudi faunístic, precisament en aquest lloc que estem parlant, i allà al fons de les oliveres aquesta mateixa administració amb la seva actuació va destruir una bassa de reproducció de la salamandra. La salamandra és una espècie amfibi que aquí al Garraf està molt amenaçada d'extinció i va ser completament destruïda aquesta bassa. També van estar a punt de destruir un niu d'astor, que l'astor és una au rapinyaire també molt amenaçada, que estava també en aquest fons de les oliveres. Aleshores, va ser precisament una entitat ecologista que es diu Alites l'única que va alertar sobre aquest problema i per tant es va aconseguir que almenys la part del fons de les oliveres se salvés d'aquesta actuació, però la resta del territori, 30 hectàrees, no s'ha pogut salvar. Tercer problema que ha causat aquesta intervenció i que podeu veure ara mesurant amb aquest cotxe és la pèrdua de centenars, potser milers de metres cúbics de terra que es produirà a partir d'ara gràcies a l'erosió. Com que ja no tenim tota aquesta màquia, tots aquests arbustos que agafen aquest substrat, doncs aquest substrat s'està anant cap a baix i s'està perdent. Per tant, nosaltres denunciem que aquesta creiem que no és la manera de fer mesures de prevenció d'incendis, que s'han de fer estudis florístics abans de fer una actuació al medi natural.